Resulta que és un restaurant vegetarià i vegà. L'essència, bueno, en té moltes. Llavors, partim d'aquest punt, que és la cuina vegetariana vegana, gastronòmica, i després tenim un eix que és molt important, que és l'eix de Slow Food. Nosaltres som els fundadors del moviment Slow Food aquí a Barcelona, llavors per nosaltres és molt important treballar amb productes de proximitat i de temporada i amb productor directe. Fem una cuinada de temporada. La temporada és la nostra línia gastronòmica, és la que mana i ens va anar a canviar la carta i a ajustar els platets i tal. Però sobretot som per compartir. Ens agrada molt la idea de que el menjar s'ha de compartir. Fa goig veure que s'aprecia que hi hagi un esforç gastronòmic, una intenció gastronòmica en els plats, perquè de veritat no és descomptat. Nosaltres, com a restaurant, sabem que encara tenim molt recorregut per fer, molt camí davant nostre. Hem millorat tot allò que hem pogut des del punt de vista gastronòmic, però els restaurants i el food service en general avui dia hem de ser com un altaveu del compromís cap a la sostenibilitat. Per tant, encara tenim moltes coses per millorar. Hem reduït el plàstic al màxim, però encara ens queden uns flecos per ser un restaurant sostenible al 100%, on el consumidor gaudeixi i el planeta també. Hem de ser conscients de que és necessari un canvi d'hàbits d'alimentació, és necessari. És a dir, tothom hem de saber, com a mínim saber-ho, que hem de reduir el consum de carn i de peix. El peix és molt important, tothom parla de la carn, però també és el peix que s'està acabant, els mars estan fatals. Llavors nosaltres sempre, des de fa molts anys, hem proposat un hàbit alimentari més basat en les verdures. Mai diem que s'ha de deixar per complet la carn i el peix, però sí que s'ha de reduir el consum i sobretot els que es consumeix s'ha de saber d'on ve. Jo penso que si tu vols menjar un pollastre ben fet, però has de saber d'on ve i has de conèixer el pagès que té aquest pollastre. Llavors, l'alternativa a això, reduir el consum de carn al peix, és les verdures. Però les verdures no és que sigui un món perfecte. O sigui, si tu menges verdures de Xile o d'Argentina o de l'Índia, doncs ho estàs fent malament també. O sigui, el que has de fer és alçar la mirada i mirar què tens al voltant, al teu territori. I has de consumir els productes, que siguin de carn, de peix o de verdures, d'aquí. Tothom menja 3 cops al dia. Llavors, si canviem aquest hàbit 3 cops al dia, tota la humanitat tenim aquí una eina molt potent per canviar el canvi climàtic.